Encara clarejava i el parc del Fòrum es respirava ambient de festival, amb ganes de gaudir de propostes musicals com aquesta. Manel no ha desaprofitat l'estrena oficial del seu tercer disc en la primera jornada de pagament del Primavera Sound. Amb atletes baixin de l'escenari, el quartet barceloní segueix tirant del fil del seu pop-rock costumista, però aquest cop amb una vessant més elèctrica. Entre el públic, entusiastes incondicionals del grup i cares ben conegudes. Manel, el que tenen de diferent és que són diferents, en el sentit de que aporten una qualitat a nivell de composició que no té cap altre grup en aquest país ara mateix. I la prova està en que la lletra més dolenta de Manel seria la lletra més bona de qualsevol altre grup. Dins del rock català vam fer un punt i a part. Sí, estàvem acostumats al rock català de Sopa de Cabra, Sant Busto, Sau, i això va ser un rotllo diferent, que ningú s'esperava i va sortir de nou. I va agradar així. I ja la nit ha estat el torn de Dinosaur Junior, la banda d'Amherst de Massachusetts, que ha tornat al festival 5 anys després del darrer cop per reivindicar el seu espai en la història de la música indie amb I Bet on Sky. Un disc que sortia al mercat ara fa un any i que s'afegeix a una carrera amb àlbums d'impacte i cançons generacionals.